Hola a tots, estem aquí un altre cop que a Marrec amb un altre resum d'aquests, que pel que sembla a la gent que ho fa els hi agrada. Sí, almenys els que ho fem segur. Bona nit, Aleix. Bona, xiqui. Va, doncs res, què tal? Quedarem ligats, no? O què? Sí, home. Què et va semblar, tu? Bé, bé, ens ho vam passar bé, eh? Home, no, quan no compleixes el 100% de les expectatives que portes, doncs mai és perfecte. Però, bueno, bé, home, va estar bé, va estar bé. Molta calor diumenge a Badia del Vallès. Vale? I sí, sí, res, a explicar doncs, que actuàvem amb Castellers de Sabadell, una mica els anfitrions de la cosa, eh? I Castellers de Caldes de Montbui. Vale, que és la típica colla de sis que ha fet algun castell de set a la història. Sí. Que si no actues amb ells no saps què fan, no? Saps yeah. Allò que parlen, no parlen de tu, saps? Yeah, yeah, no, yeah. No... Va, primer, mira, dos de set. Sí, sí, dos de set. De... Molt bé, Aleix, tio, ja... Farem d'un càmera un tio expert en castells, però aquí tenim el dos de set, que és el castell amb el que van decidir obrir els Saballuts, Castellers de Sabadell. Sí. I, bueno, molt bé, clar, portaven expectatives més altes. I bé, la veritat és que... I van marcar un nivell, també, no? Un bon inici, sí, sí, sí. I tant, i tant, i tant. Vale, és important perquè a més el 2 de 7 és un castell que no és fàcil, no és gens fàcil, ja, en fi, sense voler avançar conteixements, però evidentment no és un castell tècnicament complicat, sí. Tècnicament és molt complicat, i aleshores, per exemple, Marrecs no obre mai de torre, vale, d'aquesta estructura de torre de 7 o de torre... Potser comença amb alguna cosa més segur, no? Bueno, diferent, sí. Nosaltres, per exemple, en aquest cas vam obrir de 3 de 8. Sí, sí, sí. Bueno, cosa que a Saballuts no, i també el portava en programa. Però bueno, en aquest cas doncs, a nosaltres ens dona molta més confiança per començar doncs, el 3 de 8, que és un castell doncs, que mira, ens ha sentit molt més segurs. Amb alguns canvis, també, molt ben defensat, la veritat. Molt bé, veiem la sortida de la canalla, veiem com el castell controlat en tot moment, unes mides molt controlades, això, molt correctes. Molta tranquil·litat, molta seguretat. I res, i amb això obríem nosaltres la nostra diada. I després, doncs, el que dèiem, aquests, els castellers de Caldes de Montbui, aquests els escaldats, sí. Doncs que obríem de 4 de 6 amb agulla. I que també els hi va sortir bé, no? Sí, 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 sí. Un bon castell, bé, castell obert tot, bones mides, vull dir, tampoc sense masses complicacions, el 4 amb agulla, doncs, s'ha d'agafar obert. No és un castell al portar l'estructura de pila al mig, doncs és un castell que s'ha d'agafar una mica més obert, no? Que el que seria un 4 normal, però bueno, també és un castell molt bàsic, desenganyem-nos. Aleshores, clar, tampoc no venien molta gent, Castellers de Caldes de Montbui, yeah. Aleshores, bueno, aquí veiem com es posiciona. Sí, però sí que és veritat que malgrat van haver de desmuntar algun castell, en general se'ls veia amb una certa seguretat dintre d'aquesta gamma de castells que, com et deia, són molt bàsics, però que, bueno, que realment són una colla que tenen expectatives una mica més altes. Són una colla Caldes de Montbui, doncs que esperem que a final d'any doncs, estiguin ballant amb gamma alta de 6 i si són gent, Caldes de Montbui doncs, aspira a fer castells de 7, clar. Saps que és el que una mica toca. Però clar, per això han de moure gent, que és una mica la dificultat que tenen aquestes colles. Clar, i per això potser es notava tant la diferència entre les dues colles, perquè una acaba de fer aquest i ara fan un 3 de 8. Clar, clar. I aquí hem de mirar, bueno, 3 de 8, el que comentaves, de Castellers de Sabadell, en segona ronda, hi ha una dita castellera, no? Que és, diguem, quanta gent ets i et diré quin castell faràs. No? Ja. Yeah. En definitiva, la gent et marca molt, el número de gent et marca molt doncs, quins són els castells que pots fer. Però bueno, aquí veiem aquesta imatge tan xula del castell, del 3 de 8. Molt bé.
La veritat és que molt bé, Castellers de Sabadell, molt bones sensacions, bé, malgrat m'explicava un Saballut doncs que bueno, tenen molts canvis en aquest 3 i que a més és un 3 que no li han pogut donar una continuïtat al llarg dels anys, que han hagut d'anar canviant cada any i que aquest any doncs, té canvis bastant profuns, però bueno, però els ha sortit molt bé. Els segueixen defensant molt bé i es veu que li tenen molta confiança i el tenen molt ben apamat. Sí, sí. Sí, sí. Re, en segona ronda el plan era 2-7, sense voler avançar aconteixements, en fi, ja s'ha vist que és un intent desmuntat, és el que posava... No, el cartellet. Exacte. La mosqueta aquesta deia això. Però, bueno, sí, sí, vull dir, vam tirar amunt, vale? I, en fi, era un castell també que portava canvis, vale? Teníem algunes baixes sensibles, i aleshores, doncs, bueno, es va optar per la prudència, evidentment. A veure, va aguantar molt bé fins això, al cotxador. Sí, és el que dèiem, la torre és un castell tècnicament molt complicat, i aleshores no permet masses variacions de posició. Yeah. No el pots treballar de format, per dir-ho així, si és de forma cau. Yeah, sí, sí, sí. Així com altres estructures doncs, poden aguantar més en mala posició, la torre no. És molt més binària, o s'aguanta o no s'aguanta, en sí. Aquest sentit. I per tant, en la primera batzegada, la primera hòstia... Ja dius... Avall. Sí, sí. Vull dir, es va optar, doncs clar, si és una torre molt i molt rodada, pot aguantar alguna cosa, però si no... Clar, clar. És més difícil. No, sí, sí. És més difícil. No, i ja està bé que s'ho pugui retirar... No, sí, sí, bueno, una decisió al meu parer molt correcta, molt prudent, i bueno, com per exemple doncs el que estem veient, aquest intent desmuntat. De la mateixa manera, exacte. De 4-6, doncs bueno, tampoc no vaig saber analitzar molt bé, però està clar que no tenia les mides que havia de tenir, i per tant, doncs bueno, van deixar estar. Van i van dir, mira, saps què? I, sí, sí. I ja està. No? Mira, veus, aquí tenim el 5-7, bé, que la veritat és que... Molt bé fet, molt maco. Home, a baix, mira, encara, allà a baix, el 5-7 a vegades pot ser un cristo bastant important. Sí. Sí, depèn de com, perquè és una pinya que es tanca com una mica rara, eh? I, sí, en quin sentit? Uf, algun dia t'ho explicaré. És composta i aleshores hi ha parts que no es tanquen... No és simètrica, saps? I aleshores el no ser simètrica hi ha forces que van com mal distribuïdes. Sí. Però, bueno, en definitiva, la qüestió és que dintre de tot plegat, doncs encara va estar prou. Ho vas viure bé. Almenys sí, encara ho vam sobreviure a la qüestió. I res, bueno, a veure, el 5-7, doncs això, ja ho veieu, és un 5-7 que al final s'ha de convertir en un 5-8 dintre de poc, i per tant, pues res. Amb ganes de que... S'ha d'anar rodant, ja n'hem fet alguns, i bueno, sempre que es pugui, saps? Sempre que es pugui, sí, sí, però ha d'anar agafant rodatge, i el 5-8, doncs, bueno, és anar-lo treballant i anar-li agafant confiança. Que al final és un castell que sortirà doncs, amb els ulls tancats, lògicament. I després tenim el dels escaldats, el 4-6. Vale, bueno, doncs això, va ser un error de càlcul, aquí es veu clarament com va ser un petit error de càlcul aquest intent desmuntat i res. I el van voler repetir. Repeteixen. Vale, nosaltres l'únic és que... És a dir, hem fet el 5-7 en lloc de la torre de 7, no? Perquè després, en tercera ronda, farem un altre castell. Uh-huh. Llavors, ells repeteixen el mateix. Sí, saps? Que ells... teníeu l'opció de vosaltres també, no? De fer. Nosaltres podríem haver dit, no, tornem amb la torre de 7. I la però... fem, ja. Però és el que et comentava, és una torre de 7 que van amb canvis i que, per tant, tampoc no calia forçar la màquina. Ja. Saps? Era una torre de 7 que anava poder... Clar, anava amb menys assaig, no? De lo que en teoria s'espera. Sí, sí. I per tant, bueno, si sortia bé a la primera, doncs perfecte, però si no, doncs no passa res. Saps? Molt bé. Doncs, bueno. Molt bé, ara estem veient el següent. I Sabadell, que de veritat, doncs van fer una actuació molt bona. Sabadell estan en un bon moment ara mateix, i de moment, doncs... Molt bé, sí, bueno, sí. Els hi van haver, i tant. Sí, perfecte. Sí.
En aquest sentit, bueno, també d'alguna manera jugaven a casa, o sigui, aquesta actuació és seva. Sí, sí, sí. És... Doncs, per tant, esperes també que la colla anfitriona doncs, sigui una mica qui parteixi la pana, no? Sí. De la situació, sí. Digo jo, no? Clar, clar. Clar, bueno, són una colla d'aquest nivell, sí, sí. Sabadell és una colla, per exemple, que ha fet el 4 de 9, no? Yeah. Marrecs no ha fet mai. Uh-huh. Tenen com un punt més de solera en els últims anys. Uh-huh. Bueno, i ara Marrecs. I Marrecs, doncs, res. Que, bueno, doncs, també vam aprofitar doncs, per rodar gent, per fer alguns canvis, i també doncs, és una estructura que també ens interessa... anar treballant, vale, de cares a portar plaça al 4 de 8, que aquest any encara no l'hem fet, i que a més és un castell que volem en algun moment fer de nou. I per tant, doncs, bueno, fer una estructura de 4 sempre va bé, sempre, sí, sí. Sempre és interessant. Vale. Bon rodatge, bon castell, tampoc sense més... No, molt bé, molt bé. Sí, sí. No? Tu el veus bé, no? Jo sí, bueno, clar, el meu criteri... Però... Bueno, la sensació, sí. Això respira. Això... Sí, sí, és com... Exacte. Eh? És com que el veus més ferma, no? Sí, i no saps molt bé per què, però... Exacte, estàs més segur, fins i tot estan a fora. Sí, perquè es transmeten les sensacions. I tant, i tant. Saps que et tremola una mica més? Clar, clar. Però, en fi, molt bé, 4-7. Molt bé, molt bé. Doncs res, Caldes al seu 3-6. Clar, és que anava amb poqueta gent, però bueno, bé, són castells, doncs, bueno, ja una mica més lents a vegades, fins i tot, però vamos. Què, què? No, és que estava pensant que se'ls nota l'esforç, saps què vull dir? El treball que hi ha hagut a darrere de tot això, en veritat, saps? Bueno, el treballen igual al final, tothom. Sí, sí. Doncs, bueno, aquesta sortida, doncs, que poder no és tan fina. Ja. Yeah. Però, bueno, estan molt tranquils, eh? Bueno, clar, sí, sí. Val, doncs, finalitzem amb els pilars. Sí, sí, acabem amb els pilars. Pilar de 5 per part de Marrecs. Van 1 de 5 per part de Castellers de Sabadell. Uh-huh. I no sé si... Ara igual m'estic equivocant. Pilar de 4 de Castellers de Caldes. Ah, val. No? Perquè van fer un aixecat per sota. Però no sé si va ser el primer... Va ser el principi. Ah, era el principi, vale, vale. Crec. A dos pilars de 4. Ho vam gravar com vam poder, també t'ho dic. Perquè, clar... es van posicionar una mica així. I a nivell de càmera costava una mica. Bueno... Doncs ja està. Molt bé. Doncs res, gràcies. En general, que bé, no? Doncs... Sí, esperem que us hagi agradat. Una bona actuació. Si, com sempre, si els voleu veure detall a detall, els podeu veure en el vídeo sencer. Som tots aquests que sortim aquí. Amb en Xiqui, digues adéu, no? Adéu, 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 adéu. Que vagi molt bé. Va, vagi bé. Adéu, adéu.